El Trinquet Municipal d'Alzira serà l'escenari on rebrem a totes les delegacions que formaran part del Mundial de Pilota Alzira 2023. Este serà l'espai on donarem el pistoletazo d'eixida ja a lo que serà el Mundial que es començarà el dia 27. Seran 21 les delegacions que passaran per este pasillo, per esta canxa de xoc, on podrem disfrutar de totes i cada un dels països que participaran en este event. Des de la regidoria d'Esports i el conjunt de l'Ajuntament d'Alzira, conjuntament amb la Confederació Internacional de Pilota, s'està fent tots els esforços necessaris perquè aquest Mundial siga un èxit. I sobretot per als alzirenys, per als aficionats de la pilota, tenim que ser conscients que Alzira serà la capital mundial de la pilota.